BAU inaugura House, espai d'art i pràctiques contemporània, i ho fa en col·laboració amb un projecte comissarial que ja té 10 anys de rodatge, que és Bar Project. Bar Project es una iniciativa curatorial con la idea de querer dinamizar más el tejido social de la ciudad, trayendo sobre todo agentes de la cultura, artistas y comisarios de afuera, retroalimentando también la escena local. El sentit que té aquesta aliança entre Bar Project i BAU, parteix del naixement d'aquest espai, House, com una oportunitat per acostar al centre, a BAU, propostes que d'alguna manera no neixen de la pròpia comunitat de BAU, sinó que són aportacions que ens venen de fora i que ens poden ajudar a reforçar aquests vincles que tenim amb el context cultural y artístic. Y cara al año que viene lo que habrá es una programación que no desvelará completamente, pero que se centrará, tendrá dos momentos fuertes en primavera y en otoño con exposiciones que tendrán que ver con el programa de BAU y con el programa de Bar. O sea, haremos de alguna forma coser o tejer nuestros programas y ver de sumar fuerzas para que este espacio sea un espacio vivo, activo y convocar a momentos públicos cada tanto.